Quan dic que el capítol d'avui va de pirates, estic convençudíssima que gairebé tots esteu imaginant exactament la mateixa escena. Un vaixell de fusta navegant pel Carib, una bandera negra amb una calavera, un cofre ple de monedes d'or enterrat en una illa perduda i, evidentment, en Jack Sparrow caminant d'aquella manera tan característica mentre sona una banda sonora com aquesta. I no us culpo, perquè jo també hi penso. Al final, entre les pel·lícules, les novel·les i els dibuixos animats hem acabat associant els pirates a una mena d'aventurers una mica esbojarrats que vivien buscant tresor i protagonitzant històries que, vistes des de la comoditat del sofà, gairebé venen ganes de viure. Però la realitat era molt diferent. De fet, si haguéssim nascut 500 anys enrere i haguéssim viscut en qualsevol poble de la costa catalana, valenciana o balear, us asseguro que la paraula pirata no ens hauria despertat cap esperit aventurer. De fet, no ens hagués fet ni gota de gràcia, perquè avui nosaltres anem a la platja a desconnectar, a passejar i a passar-hi el dia, mirem el mar i ens transmet calma, però durant molt de temps la gent que vivia arran de la Mediterrània mirava exactament aquest mateix horitzó amb una sensació completament diferent. Cada matí podia ser el dia que apareguessin unes veles a la llunyania, el dia que comencessin a sonar les campanes d'alarma, el dia que haguessis de deixar-ho tot i córrer cap a les muralles, amagar la família o intentar defensar casa teva amb el que tinguessis a les mans. I això és precisament el que més m'ha agradat de preparar aquest capítol, perquè la història dels pirates de la Mediterrània no és només la història de vaixells, espases o grans batalles navals. És sobretot la història de la gent que va aprendre a conviure amb la por. I també és una història molt més nostra i molt més propera del que sovint ens pensem. Perquè quan parlem de pirates gairebé sempre ens imaginem el Carib, però molt abans que existís en Jack Sparrow, noms com Barbarossa o Dragut ja havien sembrat el terror a les costes de Catalunya, del País Valencià i de les Illes Balears. I la seva empremta va ser tan profunda que encara avui la podem trobar en torres de guaita, en festes populars, en llegendes i fins i tot en expressions que continuem dient sense saber ben bé d'on venen. Però abans d'arribar a tot això, crec que ens hauríem de fer una pregunta molt senzilla. Quan diem pirata, de qui estem parlant exactament? Doncs curiosament aquesta és una de les primeres coses que vaig descobrir quan vaig començar a documentar-me, perquè nosaltres avui diem pirata pràcticament per tot. Ens és igual si atacava vaixells, si saquejava pobles o si treballava per a un rei. Si tenia una espasa i anava amb un vaixell, ja ens està bé dir-ne pirata. Però fa 500 anys aquesta diferència era molt important. De fet, si vosaltres haguéssiu anat a un port de la Mediterrània al segle XVI i haguéssiu assenyalat un corsari dient «Mireu, allà hi ha un pirata», probablement us hauria corregit ell mateix. O us hauria tallat el cap, no ho sé. I no perquè fos un home especialment honest, que tampoc era el cas, sinó perquè des del seu punt de vista el que feia no només era legal, sinó que fins i tot podia considerar-se un servei al seu país. I aquí és on la història es comença a complicar, perquè un pirata al capdavall era algú que actuava pel seu compte. No ho veia cap rei, ni cap emperador, ni cap ciutat. Per simplificar-ho molt, un pirata actuava sense una autorització oficial que emparés els seus atacs. Navegava buscant riquesa i atacava qualsevol embarcació que li semblés una bona presa, sense preocupar-se gaire de la bandera que llonejava. Si hi havia diners pel mig, ja en tenia prou. Els corsaris, en canvi, funcionaven d'una altra manera. També atacaven vaixells, també saquejaven i també podien arribar a ser extraordinàriament violents, però no actuaven perquè sí. Ho feien perquè algun govern els havia autoritzat. Reis, emperadors o fins i tot ciutats els concedien un document que es coneixia com a patent d'acords, una mena de permís oficial que els autoritzava a atacar únicament els enemics d'aquell estat. A canvi, una part del botí acabava a les arques de qui els havia concedit aquella autorització. Si ho penseu bé, era una idea força intel·ligent. Mantenir una gran flota de guerra navegant tot l'any costava una fortuna. En canvi, hi havia mariners que coneixien la Mediterrània pam a pam, que sabien on trobar les rutes comercials més transitades i que, a més, estaven disposats a jugar-s'hi la vida a canvi d'una part del botí. Pels governants era un negoci rodó, oi? Ara bé, hi havia un petit problema. Per la gent que vivia a la costa aquesta diferència els hi era exactament igual, perquè quan una galera apareixia davant del teu poble, ningú no sortia corrents a preguntar si aquells homes portaven una patent d'acord signada per un rei o no. L'única pregunta que importava era una altra. Venien de pas? O venien a desembarcar? I aquí és on apareix una altra expressió que segurament també heu sentit alguna vegada, els corsaris barbarescos. Qui eren exactament aquests homes? I per què van arribar a convertir-se en el malson de tants pobles de la Mediterrània?
Doncs si hi havia un lloc que feia posar els pèls de punta a qualsevol mariner de l'època, aquest era Alger. Imagineu-vos el port un matí qualsevol del segle XVI. Desenes de galeres amarrades al moll, remers preparant-se per salpa, mariners carregant barrils d'aigua, sacs i pólvora, bales de canó, mestres d'aixa reparant els cascs de les embarcacions i mercaders negociants entre crits. Hi ha rates corrent amunt i avall i moltes mosques. Fa olor de quitrà, de fusta humida, de peix i un anar i venir constant de gent que sap perfectament que en qüestió d'hores potser serà mar endins. Aquell no era un port qualsevol, era un dels grans centres dels cors de tota la Mediterrània. Des d'allà salpaven moltes de les expedicions que tard o d'hora acabarien apareixent davant les costes de Catalunya, del País Valencià o de les Illes Balears. Per això, quan als documents de l'època es parla de corsaris barbarescos, en realitat no s'està parlant d'un tipus concret de pirata, sinó de corsaris que operaven des de la barbària, el nom amb què els europeus coneixien bona part de la costa del nord d'Àfrica, especialment els actuals Marroc, Algèria, Tunísia i Líbia. Bàsicament eren corsaris que provenien d'aquesta zona. Però aquí també desmuntarem un mite, perquè és fàcil imaginar-se aquelles tripulacions com si fossin un grup de nord-africans navegant junts, i la realitat era molt més diversa. Evidentment hi havia turcs i berbers, però també hi trobem grecs, albanesos, italians, antics esclaus cristians que havien canviat de bàndol, aventurers vinguts de mitja Europa i fins i tot persones nascudes a la península Ibèrica. Alguns hi havien arribat perquè els havien capturat anys enrere, d'altres perquè havien vist en els cors una manera ràpida de fer fortuna. I això té una conseqüència molt interessant, perquè moltes vegades, quan aquests homes desembarcaven en un poble, no hi arribaven a cegues. Sabien perfectament on anaven. Coneixien la costa, els camins, els punts on era més fàcil arribar a la vila i en alguns casos fins i tot comptaven amb ajuda de persones que havien viscut allà mateix i parlaven l'idioma. Més endavant veurem que en atacs com el de Pollença aquesta informació va acabar sent decisiva. En tot cas, és precisament en aquest món on apareixen alguns dels noms més famosos de la pirateria mediterrània. Però aquests homes no actuaven sols. En realitat, la pirateria mediterrània no es pot entendre si la separem del gran conflicte que en aquell moment dividia el mar. Sovint tenim la sensació que els pirates actuaven pel seu compte, com si fossin una colla d'aventurers sense llei, però la realitat és que moltes vegades eren una peça més d'un joc molt més gran. Un joc en què les grans potències competien pel control del mar més important del món. I és que al capdavall tothom volia controlar la Mediterrània. Avui ens costa imaginar-ho perquè quan obrim un mapa ens sembla un mar més, però fa 500 anys era la gran autopista del comerç. Per aquestes aigües hi circulaven cereals, oli, vi, sal, teles, metalls i espècies arribades d'Orient. I navegaven mercaders, pelegrins, soldats, diplomàtics. En definitiva, si volies comerciar entre Europa, Àfrica i bona part d'Àsia, tard o d'hora acabaves passant per la Mediterrània. I això tenia una conseqüència molt evident. Qui controlava aquest mar, controlava bona part de la riquesa del seu temps. D'una banda, hi havia la monarquia hispànica. Després de la conquesta de Granada, l'any 1492, els reis catòlics, i més endavant Carles V, van continuar expandint-se pel nord d'Àfrica ocupant ciutats estratègiques com Melilla, Orà, Búgia o Trípoli. L'objectiu era molt clar: protegir les rutes comercials i evitar que els seus rivals convertissin aquella costa en una base des d'on atacar la península i les Balears. A l'altra banda hi havia l'imperi otomà, que després de conquerir Constantinoble, el 1453, no havia deixat de créixer. Sota el govern del Solimà el Magnífic, controlava un territori immens que anava des dels Balcans fins a Egipte i bona part del nord d'Àfrica. Era una de les grans superpotències del moment i, evidentment, també volia dominar la Mediterrània. Era inevitable que aquests dos imperis acabessin topant. Però aquí hi ha una cosa que personalment em sembla molt interessant. Quan pensem en una guerra ens imaginem grans exèrcits enfrontant-se o enormes batalles navals. I sí, això també et passava. Però la guerra també es podia fer d'una manera molt més discreta i alhora molt més efectiva, capturant vaixells mercants, interrompent les rutes comercials, saquejant pobles de la costa o sembrant el pànic entre la població. I és aquí on els corsaris es van convertir en una arma extraordinàriament útil. De fet, una altra idea que sovint tenim equivocada és pensar que només els otomans recorrien als corsaris, però no era així. Pràcticament totes les grans potències marítimes de l'època ho feien. La monarquia hispànica concedia patents de cors. França també, Anglaterra també, Venècia i Gènova també.
Era una manera relativament barata de fer la guerra al mar sense haver de mantenir una flota enorme navegant durant tot l'any. Ara bé, hi ha una altra idea que també val la pena desmuntar, perquè de vegades expliquem aquesta història com si els pirates sempre haguessin vingut de fora i nosaltres només n'haguéssim estat les víctimes. Però la realitat és força més complexa. Molt abans que noms com Barbarossa o Dragut sembressin el terror a les nostres costes, la corona d'Aragó ja coneixia perfectament què era conviure amb la pirateria. Al segle XV, 4 homes s'havien fet especialment famosos: el mallorquí Pons d'Escatllà, el valencià Jaume de Vilaragut i els catalans Bernat i Galzeran de Requesens. Assaltaven embarcacions, capturaven mariners i en molts casos els venien com a esclaus, és a dir, feien exactament allò que unes dècades més tard patirien molts pobles de casa nostra. I és que al capdavall la pirateria no en tenia de fronteres, ni de religions, ni de llengües. En tenia de diners. I en una Mediterrània tan rica com la del segle XVI, diners n'hi havia molts. Ara bé, entre tots aquells corsaris n'hi va haver 2 que van acabar convertint-se en autèntiques llegendes. 2 noms que encara avui continuen despertant un cert respecte quan apareixen als llibres d'història: Barbarossa i un dels grans continuadors d'aquell món corsari, en Dragut. Ara bé, què tenien d'especial aquests 2 homes perquè 5 segles després encara continuen pronunciant els seus noms? Doncs en realitat no era només una qüestió de valentia o de destressa navegant. Tant Barbarossa com Dragut van entendre una cosa que els va convertir en adversaris extraordinàriament perillosos. No calia conquerir un territori per fer mal a un imperi. De vegades era molt més eficaç atacar allò que el mantenia viu, és a dir, el seu comerç, les seves rutes marítimes i també la tranquil·litat de la gent que vivia a la costa. Penseu que una sola expedició corsària podia tenir conseqüències enormes. Es podia capturar un vaixell carregat de mercaderies valorades en una fortuna, però també es podia paralitzar el comerç d'una regió sencera durant setmanes. I encara hi havia una altra font de riquesa que, vista amb els ulls d'avui, ens resulta esfereïdora: les persones. Perquè una de les principals finalitats de moltes ràtzies era capturar captius. Alguns eren venuts als mercats d'esclaus del nord d'Àfrica o de l'Imperi Otomà. D'altres esperaven durant mesos o fins i tot anys que la seva família o algun ordre religiosa aconseguís reunir prous diners per pagar-ne el rescat. Per això, darrere de molts atacs, no només hi havia un objectiu militar, sinó també un negoci extraordinàriament lucratiu. I això explica per què les expedicions no es limitaven a atacar grans ports comercials. Moltes vegades preferien poblacions petites, aparentment indefenses, on sabien que trobarien poca resistència. Entraven ràpidament, saquejaven tot el que podien, capturaven tants captius com els era possible i tornaven en barca abans que arribessin reforços. De fet, la velocitat era una de les seves grans armes. Les galeres, impulsades tant per les veles com pels rems, podien acostar-se a la costa amb una rapidesa sorprenent i desembarcar centenars d'homes en qüestió de minuts. Quan el poble reaccionava, moltes vegades els corsaris ja havien entrat als carrers. I aquesta manera d'actuar va acabar canviant completament la vida dels pobles costaners. Perquè arriba un moment en què la por deixa de ser una excepció i es converteix en una forma de viure. La gent comença a mirar el mar d'una altra manera. Es construeixen torres de vigilància, es fortifiquen esglésies, moltes masies aixequen torres de defensa i fins i tot hi ha pobles que prefereixen créixer una mica allunyats de la línia de costa per tenir uns minuts més de marge si algun dia apareixen unes veles a l'horitzó. I és precisament aquesta transformació la que ens ajuda a entendre fins a quin punt els atacs corsaris van marcar el nostre territori. De fet, si avui féssim un viatge per moltes poblacions de la costa mediterrània, trobaríem un munt de pistes que ens expliquen aquella por, encara que sovint hi passem per davant sense adonar-nos-en. Per exemple, us heu fixat que molts pobles antics no estan construïts ben bé arran de mar? Avui ens sembla estrany. Amb les platges que tenim, qualsevol diria que el més lògic hauria estat construir les cases tocant l'aigua, però durant segles això podia ser gairebé una temeritat. Com més a prop vivies de la costa, menys temps tenies per reaccionar. Per això moltes viles medievals van créixer uns centenars de metres terres endins, o bé aprofitaven un petit turó des d'on es dominava millor l'entorn. El mar era una font de riquesa, sí, però també era la porta per on podia arribar la desgràcia. Aquesta inseguretat és una de les claus que ajuda a entendre per què, per exemple, molts nuclis antics del Maresme es trobaven terra endins i els barris marítims, com els que acabarien donant lloc a Vilassar de Mar o Premià de Mar, per exemple, es consolidarien molt més tard.
En tot cas, aquesta por no només va fer construir el poble alguns quilòmetres enllà de la costa, sinó que també va acabar modelant el paisatge. Es van construir torres de guaita repartides per tota la costa. Quan un vigilant veia un esquadre sospitós a l'horitzó, havia d'avisar tan de pressa com fos possible. Durant el dia s'encenien columnes de fum, de nit, fogueres. D'aquesta manera el senyal passava d'una torre a l'altra i podia recórrer desenes de quilòmetres en molt poca estona. Després venien les campanes, que no tocaven per anunciar una festa ni una missa, tocaven a sometent. Era el senyal que tothom entenia immediatament. Hi havia un perill enorme. Els pescadors abandonaven les barques, els pagesos deixaven els camps, les famílies intentaven posar-se a recer i els homes que podien empunyar una arma corrien cap al punt on s'organitzava la defensa. I quan dic una arma no us imagineu grans exèrcits professionals. Moltes vegades eren veïns del poble armats amb allò que tenien més a mà. Una llança, una ballesta, una forca o fins i tot eines del camp convertides improvisadament en armes. També es van reforçar les esglésies, que no només eren un lloc de culte. En moltes poblacions costaneres es van fortificar perquè en cas d'atac poguessin servir de refugi. Si us hi fixeu, encara avui n'hi ha algunes que conserven murs sorprenentment gruixuts, espitlleres o un aspecte molt més robust del que esperaríem d'un edifici religiós. Per posar un exemple, podem anar a l'església de Sant Antoni de Portmany a Eivissa. El temple no té finestres, té portes de fusta massissa recobertes amb planxes de ferro perquè no es poguessin cremar. Al recinte existia també un pou d'aigua potable per si la tancada durava dies. També l'església de Sant Francesc Xavier Formentera, que també té uns murs cecs alts i gruixuts, una porta de ferro i una coberta amb volta de canó per tal de suportar l'artilleria enemiga. El mateix va passar amb moltes masies. Segur que alguna vegada heu vist una masia amb una torre alta i us heu preguntat per què era. Doncs en molts casos aquestes torres no es van construir per presumir de poder ni perquè quedessin boniques ni per tenir bones vistes. Eren torres de defensa. Servien per vigilar la costa, refugiar-se durant un atac i resistir fins que arribés ajuda. L'accés a la torre es feia normalment des del primer pis de la masia a través d'un pont llevant d'esquena o una passarel·la de fusta desmuntable. Si els pirates entraven a la casa, la família es confinava a la torre de pedra, que es convertia en una espècie de búnquer. És a dir, la pirateria no només va deixar històries espectaculars, va modelar un paisatge que encara avui podem llegir si sabem que estem mirant. I malgrat totes aquestes precaucions, hi havia dies en què ni les torres, ni les campanes, ni les muralles eren suficients, perquè les galeres acabaven arribant igualment. I quan això passava, la història d'aquell poble, d'aquella illa i d'aquella gent canviava per sempre. Per entendre-ho, viatjarem fins a Mallorca, la matinada del 31 de maig de 1550. La matinada del 31 de maig de 1550, Pollença encara dormia. Devia ser una matinada com qualsevol altra. Els carrers eren en silenci, els pagesos probablement encara no havien sortit cap als camps i el poble començava a despertar, sense imaginar-se que aquell dia passaria a la història. Mentrestant, però, a pocs quilòmetres de la costa, 27 galeres avançaven en silenci cap a la badia. Al seu capdavant hi havia un home que ja començava a ser temut arreu de la Mediterrània, Dragut. Feia només unes setmanes que havia trencat la treva entre l'imperi otomà i la monarquia hispànica. Havia sortit del nord d'Àfrica i abans d'arribar a Mallorca ja havia deixat un rastre de destrucció. Havia intentat atacar Cartagena, havia saquejat Sant Joan d'Alacant, havia saltat Cullera i de camí cap a les Balears fins i tot havia interceptat els missatgers que intentaven avisar Mallorca del perill que s'acostava. És a dir, quan les seves galeres van aparèixer davant de Pollença, pràcticament ningú sabia què venien. A Trenc d'Alba, aproximadament 1.500 homes van desembarcar al calor de Sant Vicenç, i aquí la història fa un gir gairebé inesperat. Perquè malgrat que Mallorca disposava d'un sistema de vigilància costanera, aquell matí tot va fallar. El vigilant que havia de controlar aquell tram de costa no era al seu lloc. L'alcaid del castell del rei tampoc, i el capità d'armes de la zona, Pere d'Esbrull, que havia estat advertit del perill, aquell dia es trobava a Palma. Els pollencins estaven pràcticament sols. Per acabar-ho d'adobar, els corsaris comptaven amb un avantatge inesperat. Entre les seves files hi havia alguns renegats mallorquins i, segons expliquen les fonts, un d'ells era Bartomeu Bissanyes, natural de Pollença, que coneixia perfectament els camins, els accessos al poble i els punts més vulnerables de la defensa. No desembarcaven a cegues, sabien exactament on anaven. El pla era dividir els homes en 3 grups de 500 soldats i entrar a la vila des de diferents punts per envoltar-la ràpidament. Però de vegades fins i tot els plans més ben pensats fallen.
Un dels 3 grups va confondre el punt de trobada i es va aturar abans d'hora, esperant uns companys que no arribarien mai. Aquell error, aparentment insignificant, va donar als pollancins uns minuts que acabarien sent decisius, perquè mentrestant les campanes ja havien començat a tocar i un poble sencer estava a punt de lluitar per la seva supervivència. El problema era que en aquell moment al poble hi havia molts pocs homes en condicions de defensar-lo. La majoria eren fora. Era època de sega i molts treballaven al camp, lluny del nucli urbà. Així que els primers que van sortir a plantar cara als corsaris ho van fer pràcticament tal com eren. Alguns encara amb la roba que havien dormit, d'altres agafant l'arma que tenien més a prop, sense saber ni tan sols quants enemics tenien al davant. Mentrestant, els 3 grups de corsaris continuaven avançant cap a la vila. 2 d'ells seguien el pla previst, però el tercer, el que s'havia equivocat de camí, continuava esperant en un lloc equivocat. Aquell error va descoordinar completament l'atac i va donar als pollancins un temps que en una situació com aquella valia autèntic or. Quan els primers corsaris van entrar a Pollença, el saqueig va començar gairebé immediatament. Van entrar a les cases, es van endur tot allò que podien carregar i van començar a reunir els captius i el botí a l'església de Sant Jordi. Era una manera d'assegurar-se que abans de tornar a les galeres no deixaven escapar res del que havien vingut a buscar. I va ser aleshores quan la història va canviar de rumb. I és aquí on apareix el nom més famós d'aquesta història, Joan Mas. Avui, la tradició pollancina el recorda com l'home que va encapçalar la resistència contra els corsaris i la seva figura s'ha convertit en el gran símbol d'aquell dia. Ara bé, aquí hem de separar una mica la història de la memòria, perquè Joan Mas va existir i era una figura important de la Pollença del moment, però les fonts contemporànies a l'atac no expliquen el paper heroic que la tradició li atribuiria més endavant. I sincerament això no fa la història menys interessant, al contrari, perquè ens permet veure com un poble acaba posant un nom i una cara a la seva pròpia resistència. El que sí que sabem és que els pollancins van contraatacar i que a poc s'hi van anar afegint reforços arribats de pobles veïns com Campanet, Inca o Selva. Els corsaris, que fins a aquell moment havien tingut el control de la situació, es van trobar amb una resistència que no esperaven. Els combats es van concentrar al voltant de l'església, on els atacants custodiaven els captius i el botí. Finalment, els pollancins van aconseguir recuperar una bona part del que havien pres i alliberar alguns dels presoners abans que els corsaris iniciessin la retirada cap a les galeres. Dragut va aconseguir escapar, però aquella victòria li havia sortit molt més cara del que s'havia imaginat. Malgrat tot, el balanç continuava sent dramàtic. Una 50ena de pollancins havien mort. Més d'un centenar de persones havien estat capturades i serien venudes com a esclaves als mercats del nord d'Àfrica si les seves famílies no aconseguien reunir els diners necessaris per rescatar-les. Ara bé, l'atac també va tenir una conseqüència inesperada. Va posar en evidència que el sistema defensiu havia fracassat, i bastant. Les investigacions posteriors van ser duríssimes. El capità Pere d'Esbrull va ser condemnat a l'exili per haver desatès les seves obligacions. Diversos vigilants van acabar condemnats a galeres i Mallorca va replantejar completament la vigilància del seu litoral. Es van reorganitzar la vigilància costanera i durant les dècades següents aquell sistema acabaria reforçant-se amb noves torres i talaies. Es va invertir en armes, pólvora i munició perquè una situació semblant no es tornés a repetir. I el més impressionant de tot és que Pollença no va ser un cas aïllat. De fet, mentre preparava aquest episodi hi havia una idea que no em marxava del cap. A mesura que anava llegint, els mateixos patrons es repetien una vegada i una altra. Canviava el poble, canviava l'any i canviava el nom del corsari, però la història era sorprenentment semblant. Unes galeres apareixien a l'horitzó, el sistema d'avisos intentava reaccionar, les campanes començaven a tocar desesperadament, la gent corria a refugiar-se i si la defensa fallava, començava el saqueig. Per això, quan llegim la història de les nostres costes, ens adonem que Pollença és només una peça d'un trencaclosques molt més gran. Uns anys abans, l'1 d'agost de 1545, Dragut havia desembarcat a Pineda de Mar amb 11 galeres. Els corsaris van cremar cases, van saquejar l'església, van matar diversos habitants i es van endur una 70 de persones captives. La impressió que va causar aquell atac va ser tan profunda que els mateixos veïns van decidir deixar-ne constància per escrit a la llinda de l'església de Santa Maria. Encara avui s'hi pot llegir una inscripció que explica què va passar aquell matí. L'1 d'agost de 1545, a la sortida del sol, 11 galiotes de turcs van desembarcar la seva gent a la platja. Van cremar les portes de l'església i moltes cases. Van matar i van fer captius 70 persones, pujant cap a l'interior fins a la casa de Palau. Al migdia es van tornar a embarcar.
Les autoritats locals van fer gravar aquesta inscripció sobre la porta no només com un homenatge a les víctimes, sinó com un avís i un recordatori pels habitants del perill constant que venia de la mar. Precisament a causa d'aquest desastre, el temple es va reconstruir i es va transformar en una església fortalesa, amb elements de defensa que evitessin futures tragèdies. Aquell mateix dragut també havia atacat a Cullera pocs dies abans d'arribar a Mallorca. Les defenses encara no estaven preparades. Prop d'un miler de corsaris van desembarcar a la desembocadura del Xúquer i tot i que els reforços arribats de Sueca i Alzira van evitar una tragèdia encara més gran, el saqueig va demostrar fins a quin punt el litoral valencià era vulnerable. De fet, després d'aquell atac es van reforçar el castell, es va construir noves torres de vigilància i amb els anys la corona acabaria reorganitzant completament la defensa de tota la costa valenciana. I la història es repetia una vegada i una altra. Cadaqués va patir diversos saquejos al llarg del segle XVI. Palamós també. Roses, Begur, Planes, Sant Feliu de Guíxols, Mataró... Pràcticament tota la costa catalana va viure, en un moment o un altre, sota aquesta amenaça constant. A les Illes Balears tampoc no hi havia treva. Andratx, Santanyí, Maó, Sóller... Totes conserven episodis relacionats amb incursions corsàries, però probablement el cas més dramàtic de tots és el de Ciutadella, a Menorca. L'any 1558 va patir un dels episodis més devastadors de tota la Mediterrània occidental. Perquè si el que va passar a Pollença va ser terrible, el que va passar a Ciutadella va ser senzillament una tragèdia de dimensions enormes. De fet, a Menorca encara avui es coneix com l'any de sa desgràcia, i no és una exageració. El 30 de juny de 1558, una immensa flota otomana formada per prop de 150 galeres i uns 15.000 soldats, comandada pel corsari Pialí Paixà, va aparèixer davant les costes de Menorca. Per fer-nos una idea de la magnitud, tota l'illa tenia aleshores al voltant d'uns 10.000 habitants. És a dir, els atacants eren més nombrosos que la població sencera de Menorca. Després d'un primer intent fallit contra el castell de Sant Felip, a Maó, la flota va posar rumb cap a Ciutadella, que en aquell moment era la capital de l'illa. La diferència de forces era aclaparadora. La ciutat comptava amb aproximadament 1 miler d'homes capaços d'empunyar una arma i unes muralles medievals que ja havien quedat obsoletes davant la potència de l'artilleria moderna. Malgrat tot, els menorquins van decidir resistir. Durant 8 dies, sota les ordres del governador Bartomeu Arquimbau, soldats, veïns i fins i tot bona part de la població civil van aguantar un bombardeig gairebé constant. Els canons obrien esquerdes a les muralles mentre a dins, cada hora que passava feia més difícil continuar defensant la ciutat. Finalment, el 9 de juliol, els otomans van aconseguir obrir una gran bretxa. La defensa es va enfonsar. Els darrers combatents van morir lluitant carrer per carrer i els atacants van entrar a Ciutadella. Durant 3 dies, la ciutat va ser saquejada sense pietat. Cases, convents, edificis públics i la mateixa catedral van quedar devastats. Però el pitjor encara havia d'arribar. Prop de 3.500 menorquins van ser encadenats i embarcats cap a Constantinoble i altres mercats d'esclaus de l'imperi otomà. Famílies senceres van desaparèixer de l'illa en qüestió d'hores. De fet, la ciutat va quedar profundament despoblada i la recuperació demogràfica seria lenta i difícil. Probablement el testimoni més colpidor de tot el que va passar és un document conegut com l'Acta de Constantinoble. El va escriure el notari Pere Quintana, que també havia estat capturat durant el setge. Des de la presó d'Istanbul, ell i altres representants supervivents de la ciutat van redactar aquest acte gairebé d'amagat. No era només un relat dels horrors que havien viscut, era un testimoni dels fets, una manera de deixar constància del que havia passat i de fer arribar a les autoritats la situació dels supervivents i dels captius. Aquell document, que avui encara es conserva a l'Arxiu Municipal de Ciutadella, és una de les proves més humanes i més esfereïdores de tot el que significava caure en mans dels corsaris. I és que de vegades la història no només s'escriu amb victòries, també s'escriu amb les cartes desesperades dels qui només esperaven poder tornar a casa. Us deixo aquí amb una recreació d'un parell de paràgrafs. Mentre els enemics bombardejaven la muralla sense descans, els de dins resistien amb l'artilleria i els arcabussos. Alhora, amb l'ajuda de les dones i les donzelles, reforçaven les defenses amb branques, llenya, terra, llana, matalassos, sacs de roba i tot allò que trobaven. Treballaven dia i nit, fins al punt de caure a terra vençuts pel son i el cansament, mentre molts morien aixafats per les pedres que l'artilleria enemiga feia saltar de les muralles.
Els jurats i els principals de la vila van proposar abandonar Ciutadella i fugir cap a Maó amb les dones i els infants. Però el regent i el capità s'hi van negar. Van respondre que no els semblava digne abandonar la terra, sinó defensar-la fins a la mort, perquè així ho exigien el servei de Déu i la lleialtat al seu rei. L'endemà al matí, els turcs van assaltar la muralla amb tota la seva força. Van trobar poca resistència i van entrar a la ciutat, matant els que encara lluitaven. Alguns cristians van aconseguir fer-los retrocedir fins a les bateries, però eren massa pocs. Finalment, els atacants van acabar entrant del tot, matant, saquejant i incendiant la ciutat amb una gran crueltat. Per això, encara avui, cada 9 de juliol, Ciutadella recorda aquells fets amb la lectura pública de l'acta de Constantinoble i a la plaça d'Esborn s'aixeca un obelisc que porta gravada una inscripció en llatí que resumeix perfectament l'esperit d'aquells dies. Aquí vam resistir, per l'altar i la llar, fins a la mort. Però els pirates no només van deixar ciutats saquejades, torres de vigilància o esglésies fortificades, també van deixar històries. I això és una cosa que sempre m'ha fascinat, perquè quan un fet històric és prou intens, acaba sortint dels llibres i s'instal·la a la imaginació de la gent. Comença a explicar-se al voltant del foc, passa d'avis a nets, i amb els anys la frontera entre el que va passar i el que la gent creu que va passar es fa cada vegada més difusa. Potser per això, quan pensem en pirates, ens venen al cap coves secretes, tresors enterrats o illes misterioses. I, curiosament, a casa nostra també en tenim de llegendes. Un dels exemples més coneguts són les Illes Medes, davant de l'Estartit. Avui són un dels espais més espectaculars per practicar submarinisme, però durant segles també van ser un refugi ideal pels corsaris. Les seves coves, els petits illots i la proximitat amb la costa permetien amagar embarcacions i observar el trànsit marítim sense ser vistos. No és estrany que amb el pas del temps hi naixessin llegendes sobre els tresors amagats que encara avui formen part de l'imaginari popular. I les Medes no són un cas únic. Pràcticament cada tram de costa té la seva cova pirata, la seva roca on suposadament s'hi amagava un botí, el seu penya-segat des d'on algun vigilant va veure arribar unes veles a l'horitzó o alguna platja amb algun nom. La majoria d'aquestes històries són impossibles de demostrar, però això en el fons és el menys important. En tot cas, els pirates no només van deixar una empremta en les pedres ni en els edificis ni en els documents, també la van deixar en la memòria col·lectiva. I en alguns casos aquesta memòria ha arribat encara més lluny, perquè hi ha pobles que 5 segles després continuen representant aquells atacs com si acabessin de passar. Potser el cas més conegut és el de Pollença. Cada 2 d'agost els carrers del poble tornen a l'any 1550. Els pollencins es vesteixen d'època i representen l'atac de Dragut gairebé al mateix lloc on va tenir lloc fa prop de 5 segles. El moment culminant arriba quan Joan Mas, convertit en l'heroi de la vila, crida: «Pollencins, aixequeu-vos, que els pirates ja són aquí». A partir d'aquí, esclata una batalla espectacular entre els defensors, vestits de blanc, i els pirates, que omplen els carrers de color, crits i emoció. No és només una representació històrica, pels pollencins és una manera de recordar que el seu poble va sobreviure quan tot semblava perdut. A l'altra banda de Mallorca, a Sóller, també hi ha una història molt semblant. Cada segon dilluns de maig se celebra Esfiró, una de les recreacions històriques més espectaculars de les Illes Balears. Recorda l'intent d'invasió de 1561, quan una esquadra de pirates va desembarcar al port convençuda que la victòria seria fàcil, però la població, ajudada per gent vinguda de les valls properes, va aconseguir rebutjar l'atac. Avui aquella victòria representa un desembarcament a la platja, trabucs, pólvora, combats pels carrers i un personatge molt estimat, ses valentes dones. Les 2 dones que, segons la tradició, van tenir un paper destacat en la defensa de la vila. Si travessem la Mediterrània fins al Maresme, trobem un cas ben diferent. A Premià de Mar, la festa major converteix tot el poble en un gran escenari. Durant uns dies, els veïns s'han de posicionar. O bé formen part dels premianencs, o bé s'uneixen als pirates d'Omar. Tot comença amb un espectacular desembarcament a la platja i a partir d'aquí la vila viu una batalla festiva amb aigua, confeti, proves, espectacles i molta participació popular. És una manera molt original de convertir un episodi històric en una festa compartida per tot el poble.
Les Illes Medes, que durant segles van ser refugi de corsaris, també mantenen viu aquest passat. Cada setembre l'Estarrit celebra la Fira de Pirates i Corsaris, amb mercats, recreacions històriques, cercaviles, demostracions d'oficis antics i activitats que expliquen com era la vida en aquella costa quan qualsevol vaixell podia convertir-se en una amenaça. I si baixem fins al País Valencià, aquest record també continua ben viu. A Benicàssim, la festa Torre a la Vista gira al voltant de la Torre de Sant Vicent, una de les fortificacions construïdes precisament per vigilar l'arribada de les esquadres corsàries. Durant uns dies, la platja es transforma en un escenari on es recreen desembarcaments, combats i la vida dels soldats que protegien la costa. Però aquest llegat no només els trobem a les festes, també el portem incorporat en el llenguatge. Segur que alguna vegada heu dit «no hi ha moros a la costa», sense pensar gaire d'on venia aquesta expressió. Doncs precisament feia referència als vigilants que escrutaven l'horitzó. Quan no es veia cap esquadra sospitosa, es podia dir que no hi havia moros a la costa i que, per tant, el perill havia passat. Una altra expressió que encara sobreviu, tot i que cada vegada s'utilitza menys, és fer més por que una fregata de moro. I no costa gaire entendre per què. Perquè a la gent del segle XVI veure aparèixer una fregata o una galera corsària a l'horitzó era probablement una de les imatges més aterridores que podien imaginar. I és curiós, perquè hem començat aquest episodi parlant d'en Jack Sparrow, dels cofres plens d'or i de la imatge romàntica dels pirates que ens ha deixat el cinema. Però la història real era molt diferent. Per la gent que vivia a les costes de Catalunya, del País Valencià o de les Illes Balears, els pirates eren una amenaça molt real. Una amenaça que va canviar la manera de construir pobles, de fortificar esglésies, d'organitzar la defensa del territori i fins i tot de parlar. I potser això és el més fascinant de tot, que 5 segles després encara podem passejar davant d'una torre de guaita, llegir una inscripció gravada en una església o pronunciar una expressió popular, sense adonar-nos-en que, en realitat, tots aquests són petits records d'un temps en què mirar el mar podia significar jugar-se la vida. Fins la setmana que ve.